5 paraules castellà-català per 3, de nivell A2 i B1. Primera paraula, nunca. Nunca en català és mai. Nunca, mai. Segona paraula, lluvia. Lluvia en català és pluja. Lluvia, pluja. Molt bé, seguim. Gafes. Gafes en català és ulleres. Gafes, ulleres. Mesa. En català dèiem taula. Mesa, taula. Azúcar. En català dèiem sucre. Azúcar, sucre. Ara tu, agafa un full, un paper, i escriu la traducció d'aquestes paraules. En castellà seria nunca, lluvia, gafes, mesa i azúcar. Pauses el vídeo, escrius tranquil·lament a la teva llibreta i quan hagis acabat, cuando hayas terminado, torna a reproduir el vídeo i aquí tens les solucions. Nunca és mai. Lluvia és pluja. Gafes, ulleres. Mesa, taula. I azúcar, sucre. I aquí t'he posat uns exemples per practicar més. No he estat mai a París. Aquí tenim la paraula nunca, mai. No he estado nunca en París. Avui cau molta pluja. Pluja, lluvia. Hoy cae mucha lluvia. Poso sucre al meu cafè. Sucre, azúcar. Pongo azúcar a mi cafè. Els llibres són a sobre de la taula. Els llibres, aquí tenim taula, mesa, perdó. Taula, mesa. I necessito ulleres per llegir. Ulleres eren gafes. Ulleres, gafes. Necessito gafes per a leer. Molt bé, doncs aquestes eren les paraules d'avui. Recorda que a profedecatalà.com tens tots els nostres cursos pas a pas per aprendre al teu ritme el català. Molt bé, moltes gràcies i ens veiem. Ciao, ciao!